Molt bona tarda. La festa major de Sant Joan de Mar, la festa grossa Sant Agustí, està a punt de començar amb l'arribada de la festa, i és que els gegants i la Liga arriben del lloc on es guarden durant l'any. També aprofitem aquesta festa major, que és molt especial per la gent de Sant Joan de Mar, ja que fa poc més d'un mes es van trobar els caps dels gegants centenaris de Sant Joan de Mar, estrenats l'any 1897, i que des del 1927 havien estat perduts. Els seus noms són Pere II el Gran i Elionor. Exactament, i durant tota la festa major, els caps dels gegants centenaris es podran veure a l'Ajuntament de Sant Joan de Mar, i ara les figures ja estan a punt d'arribar aquí, a la plaça de l'Església, on aniran fins a l'Ajuntament i allà es farà el pregó de la festa major. I ens veiem en unes hores al Correfoc, on Sant Joan de Mar estrena drac.